jugadors de futbol. Ja sé que sóc la minyona ja, però no puc fer-ho tot, eh? Ni que fos un 100 peus per ser tot arreu. Truquen a la porta i ningú no es mou, com si el sofregit es pogués fer tot sol. Passi, passi, faci'm el favor. Estigui ben tranquil, quan el senyor està per les seves coses, ni veu ni sent. Ah, d'això se'n diu capacitat de concentració. Però, escolti, n'estàs segura que no molesto? Ja li he dit que no, el senyor li cauria una bomba al dit gros del peu i ni se n'adonaria. Caram, vostè exagera una mica, no? Bueno, exagero, no. Fixi's, fixi's. Què? Tenia raó o no? Sí, sí. Ja veig que el senyor Romagosa se li cremaria la casa i... Ai, verge santa, em sembla que ja s'està cremant. Ai, dispensin, que tinc el sofregit al foc. De seguida l'atendrà, dispensin. Doncs sí que és estrany tot això. Potser estudia idiomes per correspondència. L'anglès, home. Avui qui no sap anglès no pot sortir de casa. Res, ella la seva. I? I? I què, i què? I? I què, vol donar-se, home? I? Tenim la millor plantilla del món. Ai, em dic preganyo que avui hem fet una exhibició a Vallecas. Oh, sí. Era d'esperar, no? I tant, aquests partits els guanyem sense baixar de l'autocar. Però vostè i jo no ens hem pas presentat, oi? Em dic Colom, senyor Romagosa. I com sap que et dic Romagosa? Oh, doncs, mira... Ei, quina pregunta que vaig, oi? Tots els venedors saben el nom dels seus futurs clients. Tècniques del màrqueting, oi, senyor? Colom, Colom, ah, era Llorenç. Segui, segui, sisplau, segui. Gràcies. Quines coses, eh? Em pensava que estava estudiant anglès o una cosa així. Ai, no, a mi ja m'ha passat l'edat d'aprendre. Jo l'únic que estudio són tècniques de futbol per cicles setmanals. Sí, és una bona eina. Així, el dilluns, al despatx, puc comentar la jugada amb més coneixement de causa. Sí, és allò que... Comences la discussió amb un punt a favor i acabes tenint raó. Oh, sí, esclar. Sí que vostè es dedica a vendre flors a domicili, que és vendre flora, potser. Oh, no, no he vingut pas a vendre res. Més aviat he vingut a comprar. Ah, ara ja cau una mica més bé, saps? Això dels venedors se'n van fer de bon, saps? És allò que... està tranquil·lament a l'habitació, se presenten allà i volen vendre un matalàs de bolla! No vol prendre alguna coseta? Oh, no! No bec ni fumo, gràcies. Però el futbol sí que en deu atendre. No, sóc un gran aficionat, però estic bastant al corrent dels resultats, sí. A veure, ara ja cau una mica més bé. Vostè i jo ens entenguem. Oh, això espero, sí que ens entenguem. Sí, sí, és que aquí, a aquesta casa, ningú no sabia res de futbol. La Montserrat, la meva senyora, només es viu i es desviu pel serial. I... des que va durar aquella història del cristal, jo al llit sóc el Luis Alfredo! Oh. Esclar, però si és natural! Com que natural? Però jo no ho trobo tan natural! Sí, vostè diu no sé què d'en Carlos Mata, que jo diria que és... Però què et diu? Que jo vaig a tal, però no digui... vaginades! De veritat, de veritat! Miri,
Vostè té un no sé què d'en Carlos Mata? Però és que de veritat, home, ara... és clavat, clavat! Ara que ho diu, potser sí que sembla una mica que... Ai, bé. Oh, un està acostumat a fer servir el mirall de passada i... Sí, esclar, bé, ara se m'hi fixaré més. Ah, però això portava tanta marxa la Montserrat l'altre dia. Sí. Ai, bé. És lamentable que un no s'adoni dels seus atractius, oi? Ai, bé. Però no vol prendre res, una copeta? Oh, no, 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 jo res de copes, ja li he dit gràcies. És el Madrid. No, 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 no. Ara ja cau més bé, saps? Sí. Vostè i jo ens entendrem. Mira, podem parlar de futbol sense confrontacions i tots dos ho veurem tots del mateix color! Eh? Ai, vostè em cau bé, senyor Colom! Gràcies, senyor Ramagosa. De fet, jo tenia... Vostè és el meu, si amb això ja n'hi ha prou. Nosaltres podem parlar de tot, sense cap mena de preocupació, no, senyor Colom? Ai... Ah, perquè ell ja sap que a mi casa de futbol res de res, i clar, ja li he dit, la meva senyora de futbol res. L'avi no es porta les faldilles al cap, i l'àvia, l'abuela, és l'única que voldria escoltar, però no pot, perquè és sorda. Ah, i la Fina, la seva filla? Oi, que ell només pensa en el xicot. El xicot? Sí, té el cap ple d'ocellets. Que en té més d'un, potser? Home, té el cap ple d'ocellets o de no sé què... O dimonis, no sé què. Dimonis, dimonis? Sí. Ai, sempre té un animal... Un animal? Sí, un animal de ploma que... Aviam, la... Què diu? La per... No, la perdiu? No, la puput, no, puput, no. Mariquito! Ai! Que és com espanyol, vostè! Que serà mariquito, vostè! No, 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 jo Colom, Colom i prou! Ai, Colom! Colom és l'animal que la nena sempre es posa a la boca! Ho fem, senyor Romagosa! Home, és que, esclar... Dispensi, a mi també m'ho fotria com un desconegut en dia si sóc de l'Espanyol. Sap què? Com que no hi ha de mala intenció, li faré un obsequi. Oh, li regalaré els vídeos dels millors gols del bar. Oh, bon regal! Ara som els amos, no? Ja, el Madrid ni té que va perdre aquell patrocini d'aquella marca de llet que no rasca bola. Ai, doncs miri. Aquí no en tinc cap, perquè t'he dit tots els descoles. Oh, és igual, un altre dia. Mira, sap què? Pot passar a buscar-lo allà al despatx? Sí. Demà mateix, no? Oh, bueno, doncs demà mateix. Ah, jo tinc despatx, senyor Romagosa. Ah, Diagonal, Diagonal 315. No tindria pas una targeteta o una cosa així per donar-me, eh? Clar, una targeta, diu. Ai, no, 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 doncs no. Però bueno, ja ho arreglarem. Que no sap greu que li apunti un bon record. Oh, no, no, no té cap importància. Ai, miri, Diagonal 315. Segon. Ja està, tinc. Molt bé, doncs moltes gràcies. Demà mateix passaré a recollir el seu obsequi i a fer una visiteta, eh? Sí, passi per allà i així aprofitarem la vinentesa per parlar de la jornada d'avui. Oh. Ah, jo ja voldria trobar un quebre com vostè. Oh. Mira, jo precisament... Ai, però què dir? Si em sentís la Montserrat. Ai. La nena és molt jove encara i de moment no podem parlar d'aquest tema fins que no acabi la carrera. Sort que la Fina és una noia assenyada i del prometatge d'aquestes res, però això seria un motiu de discussió, senyor Colom. Miri, quan acabi la carrera ja en parlarem, però abans no. Vostè que està casat? Doncs no. Que pensa fer-ho aviat? Doncs no, perquè sembla encara tinc per temps. Va, bé, més, com més trigui a casar, més trigarà a voler-se divorciar. Si vostè ho diu. Oi, l'experiència, la mare de la ciència. Sí, senyor. I si no és venedor, què es dedica vostè? Industrial. Ah, clar, de jardineria, clar. No, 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 tinc una fàbrica. Oh, ningú diria tan jove. I què fabrica? Botons. Botons? Sí, sí, botons, botons. Sí, esclar. Sempre hi ha un trau per posar botó, oi? Una cosa que és de primera necessitat, oi? Sí, sí. No? Ai... Una fàbrica de botons! És quina cosa, no? Una fàbrica de botons! Ah, per on? I què? Fa molt de temps que et dedica, això? Oh, no, no! Només una temporadeta, eh? Quan van sortir aquelles monedes a passar de tan petites, sí. Vaig tenir l'acudit de fer-li dos plegats al mig i vendre-les per botons, eh? I com que les cobro duro, em queden quatre pessetes de benefici per peça. Què li sembla? Molt intel·ligent, eh? Molt intel·ligent! Gràcies, senyor Romagosa. Però la veritat és que jo no he vingut pels botons. He vingut per... Pel trau! Pel trau! Ah! Vostè vol posar una ploma
Frau. Ella representa una entitat benèfica i ha vingut de recapte. Doncs som-hi. A veure, tu estava aquí i venia, estava a la porta i venia cap aquí i bueno, bé, que ja sóc aquí. Sí. Però no es preocupi que ja me'n vaig, I aquest rap de flors? Oh, sap què? Miri, per vostè. Oh, que delicat que és vostè. És millor que un pomell de flors per celebrar la victòria del Barça. Ara ja falta poder-se. Aquí quedarà molt segur. Bé, aquí quedarà. Senyor Colom, que queda bé aquí? Jordi, què fas? Que has perdut alguna cosa? Un senyor. Un senyor? Sí, un senyor que estava aquí. A sota la taula? Sí, bé, sí, fa un moment que estava parlant la xerrada i... Els trucs deus haver perdut. Qui era? En Maradona? Home, no, era un xicot molt amable. Mira, fins i tot m'ha regalat un ram de flors. Un home t'ha portat flors? Sí. Mira, Jordi, tota aquesta història em sembla molt estranya. Però aviam, Montserrat, és que... Vols dir que tu no tens un embolic a la cuina? Montserrat! Ja saps que el nou interventor és una mica Marieta. I tu? I tu fas prou anys, encara. Home, sí, m'ha dit que m'assemblo a Carlos Mata. I l'interventor? No, home, no, Montserrat, interventor no! L'home ha desaparegut! Bé, i doncs què volia aquest cavaller? No sé, venia... Ah, no! Ara miràs que no saps qui és, ni d'on ha sortit, ni per què ha vingut! Ah. Saps llarga. Ja ho sé, ja ho sé. Què saps? No t'ho volia dir, era una sorpresa. Però fa temps que no et regalo flors. Ja. I vaig encarregar aquest ram de flors i aquest senyor ha vingut a portar-lo i... Jordi! Em fas tan feliç. Oh, quin detall, eh? Llàstima que no tinguis més sovint. Que no compleixo, potser. Home, sí. Ara portem una bona temporadeta. Ara, que això d'haver de dependre sempre del resultat del Barça, sincerament, tampoc és gaire plaent per mi. Dona, ja saps que si el Barça guanya, arribo fins on arriba el marcador. I fins i tot repeteixo les jugades més interessants. Jordi! Però és que em fas patir. Tens el colesterol molt alt i al final tanta pilota et farà mal. Noia! On m'has picat els pantalons? Ara us els porto, pare! Porta'ls i porti, que és capaç de sortir calçotets. Porta'm els pantalons o sortirem calçotets! Que ja dic, us he dit, pare! Ai, patiu! Amb el senyor Núñez? Ah, és tu, Josep Lluís. Sí. Sóc en Ramogosa, sí. Sí. Quin partidàs, nano? No, home, no. No t'ho prenguis malament, això de nano. Tu ja saps que ets el president més gran del món. I tant. Sí, men, les plaques, si està per sota de tu, i tant. El Gil, i ara, el Gil, els peus. Re, home, re. Re. Sí, home, això sí, eh? El suport del soci és el que et fa créixer, això sí. Sí. I què? Bon partit, eh? Sí, i tant. Sí. Ai, els ulls mateus, res, home, els ulls mateus, res, home, aquell. Res. El Rayo només marcaria si l'equip contrari tingués a la porteria el Boyer. Sí, res, home. Sí, res. Bon partit, sí, senyor. Sí, sí, home, sí. Sí, esclar que sí, que sí, que sí, que sí, home, que sí, que sí, home. Ai, senyor, sí, ets el més gran president, sí, senyor. Ai, bueno, sí, demà, clar, tots al camp, sí, tant. Demà els de les brigades, sí, tant. Els barcelonistes més radicals serem de les brigades blanquiazules, i tant. Tu, per si de cas, porta't el mocador, que tu tens la llagrimeta assegurada, Jo ja portaré les píldoles, sí, aquelles que... Sí, però sí, i tant, que no ens agafés... L'infart! L'infart! Ai, bé, Josep Lluís, et deixo el sobre, no sé pas què li ha agafat. Fins ara. Sí, ai, ai, les píndoles, porta'm les píndoles. Ai, aquest cor un dia em trairà i em quedaré aquí assegut al sofà com un pollet. Sí, preneu una píndola. Ai, i ja estic millor. Aquestes potingues són d'acció immediata. Gràcies, gendre, ja t'ho tindré en compte. Saps quines coses diuen, ara, vos?
Ja sé que l'esperes amb candeletes, ja. L'espera l'ha sabut. Tu sempre dius allò de... Aquest any sí, aquest any sí. No! Tant un poc. Però ara, si això ho dic per la lliga, aquest any també! Patirem, però ho aconseguirem. Mira, pel que pugui ser, me'n duré les pastilles del cos. No, que a mi va cap era la no ha vingut ningú preguntant per mi? No, esclar, no es deu haver atrevit. M'ha enganyat, ja ho sé. Em va prometre que vindria un ram de flors només per fer-me il·lusionar. Pobre de mi. Què passa, nena? Ja t'han embarassat? Ai, tots els homes només pensem en el mateix. Això ho dieu vos. Ai. Si no fos perquè a la llauna hi consta la data de caducitat, la meva sardina encara ho faria tirintolina. No m'agrada gens sentir-vos parlar d'aquestes coses. El follim-follam sempre està de moda. Si no fos així, el govern no hauria pas encetat aquesta campanya de les borratines. Ai, senyor! Tota la vida treballant, a pecho descubierto! I ara que hi ha tantes facilitats, l'ocell ja no viu. Avi, avi! Nena, ara que estem sols, voldria demanar-te un favor. Mira, mira. Si us el puc fer? Saps si s'ha llevat ton àvia? No l'he vista. Potser s'ha trobat malament. És clar, encara fa fred, ja se sap. Si ella i jo poguéssim dormir junts, seria diferent. Avi, però quines bestieses que diem? Oh, no són pas bestieses. Ella té els peus freds, jo tinc el cor calent. Ens complementaríem. Això no estaria bé, avi. I per què no estaria bé? Ella és la mare del teu pare i el pare de la teva mare. No són pas família, són consagres i prou. I quin és el favor que us he de fer? Ei, seria qüestió que tu li expliquessis ben explicat. Si ella i jo poguéssim dormir junts... I per què no li dieu vos mateix que sou l'interessat? Ah, ja ho intento, ja. Però com que és tan insensible de fa un cul... Quan li dic coses boniques a l'orella, pensa que resem i només em respon Ave Maria. Em sembla que teniu el cap ben ple de pardalets. Au, Déu. I jo de coloms, pobre de mi. Ei, gran bufa! Aquí dalt m'estaria jo si tingués 18 anys. Pare! Un altre cop esteu espiant les tres de la piscina municipal? Vigilo que no se n'ofegui cap. Hauríeu de fer com en Joan. Ell en té prou al futbol i no està per aquestes coses. Encara clar, estàs apanyada. Pares! A mi, per milions que valgui la davantera del Barça, no m'interessa gens. A la vostra edat! A la meva. Uns has vist això? A la meva edat, quan veig aquestes jovenetes airejant les madrugues, em trec 20 anys al damunt. Doncs aneu amb compte. Ja sabeu què us fa dir el metge. Res d'emocions fortes. Llegiu el diari, que és més saludable. I tant, si és de soldat. I tant, gaire. 40.000 morts a causa d'un terratrèmol. 25 violacions a l'Eixample. La meitat dels nens del món passa fam. La guerra prossegueix. I tant, que n'hi és de saludat. Ai, quin mal d'os! Nosaltres. Oh,
mal d'estómac. Ai, mare de Déu. Ai, el cor. El cor te'n salta i m'agafa calofet. Ai, si almenys les cames em tiressin, però no, tampoc. Ai, Sant Antoni, ai, mare de Déu. Ai, oi, aquest tremolor de mans que tinc. Ai, espera, picador! Ai, de vegades penso que estic ben fotut, Enric. Res, dona, res. Tu estàs com un roure. Ara el que més m'encuina és el fetge. I res més. Però papers, dius? Quins papers? El certificat de defunció. No, no, no. De calor no en tinc gaire, no. Ai, jo sí que t'escalfaria. Escolta, Maria. Tu i jo ja som vells i ens necessitem l'un a l'altre. Jo no vull resignar-me a viure sol com una òliba. I escolta, Maria, malgrat tots els teus mals, ai, m'agrada. I fins i tot seria capaç de casar-me amb tu. Què et sembla això? Què me'n dius, Maria? Ai, Santa Maria, mare de Déu, prega per nosaltres. Només em dir-li alguna frase romàntica, si em poso tendre... El gendre? Tendre, tendre! Ai, em vols que sigui? El futbol, home, el futbol! Resem, Enric, resem. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia, el senyor és amb vos. I beneïda sou vos entre totes les dones i beneïda és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Jesús! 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 Ai, gràcies, Enric, gràcies. Ai, sí que n'estic una mica de refredada. Però esclar, com que no em sento bé, no em sento ni els escarnos. Ho els emporto ara, Enric. Vols dir que no truquen a la porta? No, que és el telèfon. Vés a obrir, doncs. És el telèfon! Ai, ja m'ho semblava, ja. Però esclar, si tu no hi vas, hi hauré d'anar jo amb el que m'acosta aixecar-me. Què és el telèfon? Ai, ai, ja l'agafo, home, ja l'agafo. Sí, que ha costat. Antoni, digui'm, digui'm. Jo aquest artefacte no penso pas ni tocar-lo. Si m'enxampo el gendre em fot a la silu. No l'entenc gaire bé, eh? Sí que s'explica malament. Sí? Ai, caram! Ah, molt bé, molt bé. Sí, no hi pateixi, no, ja li ho diré, ja. Apa, adeu-siau. Au, adeu, adeu. Qui era? Ai, ja és més estrany, ja. Truquen i no diuen res. L'aigua de la banyera és a punt. Qui es vol banyar primer, avui? Avui, avui ens banyarem tots dos. A mi? Però què s'ha cregut? No, tu ets massa poc atractiva per mi. Avui ens banyarem l'àvia i jo. Què et sembla, Maria? Ai, tant que sí! Fa tant de temps que no sento res, que si avui em poso l'aparat... Àvia! Ai, i tu em rascaràs l'espera a l'esquena i em gritaré la panxa. Ai, i visca la Pepa! Ai, quina festa que fa! Escolta, Anita, a veure, avui no és diumenge? Oh, clar que és diumenge! I si és diumenge, jo no hauria de ser la banyera. Ja no em pensa rentar avui, Anita! Aquesta dona no se n'adona de la pròpia. Au, Anita, acompanya'm al bany. Ah, Maria, no veies que havíem de fer un vis-a-vis a la banyera? Si l'àvia hagués entès les vostres proposicions, us haria respost amb un mastegot. Ai, aneu, aneu, jo també vinc. Començaré a fer cua. Oh, hey! Tira-me! Què és aquest enrenou, caram? Vol! Oh, el busió prèvi al partit!
L'Alzina, l'Alzina, un xac! Però, home, aviat estarà llest! Molt bé, on és la nena? La nit està fent el sufragí. Sí. Quedarà un arròs autèntic de pagès. Sí. I així n'és de bé. Clar. I la nena sí. Està preparant la pagès. Per cert, la veig molt nerviosa, la nena. Està amb un neguit que no para. I els avis? A la banyera. Doncs que enllesteixin, que el partit és a les 7 i encara faré salat. Ja el tens tot a punt? Sí. La gorra, la bufanda, la botxina, la bandera... I les entrades? Un dia! L'entrada! Té, té, que ho soluciono jo aviat. Ai, amb aquestes circumstàncies els amics... Tenen que solucionar les coses... Ai, senyor. Amb el Núñez... Ah, tu, Josep Lluís, sí. Sí, tu, senyor, Romagosa, sí. Ai, mira, tota la setmana pensant en la transcendència de l'Espanyol Madrid i veto aquí que m'he oblidat de comprar l'entrada. Sí, sí, esclar, esclar que podia haver-ho per Canal Plus, però no és el mateix. Esclar. Ah, sí, gràcies, gràcies. Sí. I tant. Sí. I tant que estaré bé a la llotja presidencial. I tant, m'emportaré un raspall per si les plumes d'en Pardo em cauen a sobre.